Aquest és el centre cívic Tert. És el darrer centre cívic que s'ha fet a la ciutat de Girona. S'ha fet en el darrer mandat, n'estic especialment orgullós, perquè representa tot el saber dels centres cívics de la ciutat, dels altres CIVs, d'interactuar amb la ciutadania d'allò que fa falta a la ciutat. Fa falta aquests espais de proximitat, espai on els veïns, associats o no, puguin gaudir d'instruments, de mitjans, per poder fer ciutadania, per poder fer comunitat. Aquesta és una de les grans accions que ha fet el govern de la ciutat en aquests darrers anys, el permetre unes inversions que multipliquen, que no sumen. El 75% de les activitats que es fan en aquest centre, com en tots de la ciutat, són fetes per les pròpies entitats. Però gaudeixen d'una cosa que és importantíssima, no sols les parets, també un personal, els nostres auxiliars pràctics, els nostres tècnics, el director o directora dels centres cívics, que sumen, que ajuden, que faciliten. Aquest és un model de ciutadania per aconseguir que la cultura, per aconseguir que la participació generi cohesió social. Aquest és el model dels centres cívics de Girona.